Bona vesprà a tots i a totes. Benvinguts a la sessió plenària ordinària de fetge 26 de gener de 2016, sent les 20 hores, al Saló de Sessions de la Casa Consistorial de l'Ajuntament. A veure, anem a passar a l'ordre del dia. El primer és l'examen i aprovació de l'acta de la sessió anterior de data 24 de novembre de 2015. Tots els membres de la corporació han tingut al seu abast la informació. Aleshores és votar o si algú té alguna cosa que dir respecte a l'acta de la sessió anterior. Yo només sería un chocotet apunte. En el acta Isabela pone que yo fui a lo del sorteo de las mesas electorales y no fue así. Es una tontería, pero bueno, que no va a ser ahí, sino que va a ser tránsito que va a anar, pues, perquè es faig la rectificació. El portaveu del grup Compromís. Sí, una coseta. Bona vesprada a totes i tots. Jo simplement volia insistir un poc en el que vaig dir ja a la passada sessió. Hi ha alguns punts, per exemple, jo crec que especialment el del pressupost, que per exemple el nostre grup va comentar moltíssimes coses del que ens semblava bé i el que no ens semblava tan bé d'aquest pressupost i no es contempla absolutament res en l'acte. És a dir, trobo que l'acta no ha de ser excessivament detallada, però tampoc hauria de ser tan concisa, perquè simplement diu vota a favor i ja està. Però, no sé, vull dir, hi ha molt de contingut, tant en aquest punt com en altres. Per tant, no sé, simplement per a properes vegades, si pot ser no excessivament detallada, però un poquiu més de matisos estaria bé. Una xicoteta matisació també per la meva part. A veure, en Gestiona, en el programa que tinguem accés, hi ha una cosa que es diu diario de plenos. En el tema d'expedients apuntes diario i està l'acte i està l'àudio. Per si en algun moment donat voleu veure-lo, això està penjat també en el Gestiona. Jo realment no havia accedit encara, vaig accedir l'altre dia per a comprovar-ho i sí, està aprovat des de novembre de 2014 i està penjat allí. Doncs anem a passar a la votació de l'acte de la sessió anterior. A veure, vots a favor? Doncs votem tots a favor, s'aprova per unanimitat. Passem al punt 2, el reconeixement extrajudicial de crèdits 2016. Això són una sèrie de factures que no van cabre en el pressupost de 2015, aleshores s'han arrastrat al pressupost de 2016 per a pagar-les ara. És una cosa que ja vam passar per la comissió informativa, tots els que estaven presents vam aprovar favorablement i ara hem d'aprovar també o no, si és el cas. Teniu alguna cosa a dir, els portaveus dels grups? No, nosaltres ja en la comissió ja vam demanar aclariments respecte a algunes partides que no teníem més clares i per tant votarem a favor del reconeixement. Per la nostra part igual és un puro tràmit, així que votarem a favor. Doncs vots a favor. S'aprova per unanimitat. El punt 3 és la modificació de l'ordenança fiscal de la plusvalia. Així, en aquest cas, el regidor delegat d'Urbanisme i Hisenda, que és Cristóbal, i a la vegada portaveu del grup socialista, vos explicarà què és el que més sap d'aquest tema. Bé, gràcies. Bona nit a totes i a tots. Això era una de les modificacions que teníem pendents de final de l'any passat. Es van fer algunes modificacions en ordenances. Crec que tant en comissió com en les reunions que vam mantenir tots érem conscients de que n'hi havia que rebaixar impostos i aquesta era una de les que quedaven pendents. La plusvalia és un impost relativament senzill però a la vegada complicat que la gent paga de mala gana però està. És l'impuesto sobre l'incremento del valor de los terrenos de naturaleza urbana. Avui per avui la gent quan ven o hereta o canvia un solar paga aquesta plusvalia. Molta gent es queixa que damunt ha perdut diners i té que pagar però l'impost està ahí. Es preveuen unes bonificacions que nosaltres havíem contemplat. N'hi havia unes quantes bonificacions socials que era l'herència o donació de la vivenda habitual de pares a fills, les dacions en pago a una entitat bancària de la primera ocupació i una bonificació que es preveia durant els primers 5 anys quan un municipi havia tingut una catastrà. Com nosaltres vam tenir una catastrà en l'any 2012, encara ens queden 2 anys d'aquesta possible bonificació de fins a un 60%. Això ho hem recollit en l'ordenança i això és el que portem a aprovació.
Portaveu del grup Compromís. Sí, per la nostra part estem completament d'acord. En la comissió ens vam abstenir perquè no teníem el document, però ja l'hem trobat. Estava un poc dispersa la documentació, però ho hem trobat. I res, igual que com pensem que forma part d'un paquet de mesures que ja vam contemplar de la resta de modificacions impositives, votarem a favor i estem completament a favor de la proposta. Per la nostra part, també anem a votar a favor perquè, com ja vam parlar en Cristóbal, en les reunions i el que va ser la comissió informativa estaven d'acord, eren presentar unes bonificacions i reduccions que contemplava la llei i, per tant, no n'hi ha molt que discutir. Si ningú té res més que dir, passem a la votació. Vots a favor? Per unanimitat s'aprova. Passem al punt 4. Subsanació d'errors de redacció definitiva des dels articles 6.1 i 8.2 de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa pel servei de recollida de residus sòlids urbans. Això fa referència a l'ordenança fiscal de la taxa de FEM i és simplement un error al publicar-ho en el BOP. Concretament en l'article 6, on diu la quantitat a liquidar i exigir per aquesta taxa s'obtindrà per l'aplicació de les següents tarifes. Ha de dir, la quantitat a liquidar i exigir per aquesta taxa s'obtindrà per l'aplicació de les següents tarifes mensual. I a l'article 7, on diu establert el servei i el funcionament del referit servei, les quotes es meritaran el primer dia del trimestre natural, llevat que la meritació de la taxa es produeixi amb posterioritat a aquesta data. En aquest cas, la primera quota es meritarà el primer dia del trimestre següent. Ha de dir, establert el servei i el funcionament del referit servei, les quotes es meritaran el primer dia del mes natural, llevat que la meritació de la taxa es produeixi amb posterioritat a aquesta data, en aquest cas la primera quota es meritarà el primer dia del mes següent. És simplement canviar aquesta redacció. Teniu alguna cosa que dir els portaveus dels grups? Joan, Nicolàs? Doncs passem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al punt 5. Que és subsanació de l'error de la redacció definitiva de l'article 5. bis apartat 2 de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles. Fa referència a l'IBI. És el mateix, és un error a l'hora de publicar-lo en l'article 5. bis on diu aquesta bonificació que tindrà caràcter pregat es concedirà per un període de... Vam posar uns punts suspensius i tenia que posar aquesta bonificació que tindrà caràcter pregat es concedirà per un període de 5 anys. Aleshores és canviar això, simplement. Els grups teniu alguna cosa que dir, els portaveus? Doncs passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al punt 6. Procedència de devolució de fiança, obres d'urbanització U26. En aquest punt es considera que no és procedent la devolució de l'aval depositat per l'empresa Alfaltos Guerola Sau per l'adjudicació del contracte d'obres d'urbanització de la unitat d'execució número 26 per motiu de no estar finalitzades les obres. I aquesta és la conclusió a la que arribem. El portaveu del grup Compromís té alguna cosa que dir? Sí, bé, jo ja aprofitant la presència d'aquest punt en relació a la unitat d'execució número 26, simplement comentar el que ja vaig insistir en comissió i ho repetisc així, que pense que aquesta unitat ha sigut un dels grans desgavells urbanístics que s'han fet al nostre poble, pense que no té cap sentit, no respon a cap necessitat, és a dir, de fet, si podem constatar necessitats en aquesta àrea, no és precisament sol industrial, sinó sol per a altres tipus d'usos, com usos d'oci. Per tant, el que sí que demanaríem és que es tinguin en compte en una futura revisió del planejament urbanístic que aquest espai pugui albergar algun altre tipus d'ús, perquè pensem que l'ús que se li ha assignat no correspon a una necessitat real. Nosaltres en part de no tornar el que és l'aval estem d'acord, perquè així els informes tècnics ho diuen i a més les obres no estan acabades. El que sí li van parlar en Cristóbal i li van demanar que fera tot el possible per solucionar aquesta situació que portem molts anys, sobretot els veïns que estan dins d'aquesta unitat d'execució, el tema del transformador, el tema de que s'acaben les obres i per a solucionar un poc, perquè al final els més perjudicats siguen tots els veïns, però sobretot la gent que està implicada. Estem treballant en això, però li passo la paraula a Cristóbal. Bé, encara que no tocara, que ara era senzillament el tràmit
devolució d'aval, evidentment, tant en la comissió com ara vam tractar el tema. La unitat d'execució 26 és una de les execucions pendents d'executar en Benigànim, pendent de finalitzar. Porta 8 anys intentant-se finalitzar i el nostre objectiu, com vos vaig recalcar, és finalitzar-lo i rematar-lo ja. Respecte a l'ús de les diferents unitats d'execució, l'antic Partit Socialista, que va estar manant de l'any 1999 fins a 2007, va desenvolupar un pla general d'ordenació urbana. Crec que va ser el revulsiu per al segle XX de Benigànim. Es van desenvolupar, si no recorde mal, 5 unitats d'execució. Es va començar esta, que va quedar en marxa, i ara senzillament cal rematar-la. Evidentment, els plans d'ordenació urbana es fan a un període llarg de 20-25 anys. El planejament urbanístic que n'hi havia en l'any 2003, 2004, 2005, 2006, 2007 és diferent al que puguem tindre ara. Ara el nostre objectiu és senzillament finalitzar el que devia d'haver-se finalitzat fa temps. Evidentment, tirar la vista enrere crec que no és el que toca ara. Algun membre té alguna cosa més que dir? Passem a votar. Vots a favor? Doncs s'aprova per unanimitat aquest punt també, tots a favor. Passem al punt 7, fa referència al mateix, és a través de la procedència de la devolució de fiança d'obres però d'un modificar del contracte que va haver en l'execució de les obres de la urbanització de la unitat d'execució 26. I així el mateix, considerem que no s'ha de tornar encara a estaval perquè les obres no estan finalitzades. Algú té alguna cosa a dir? Doncs passem a votar. Vots a favor? S'aprova per unanimitat, els 12 vots a favor. Passem al punt 8, que és la moció del grup municipal Compromís per Benigànim sobre l'adhesió al pacte d'alcaldesses i alcaldes pel clima i l'energia. La Comissió Europea ha promogut un pacte d'alcaldes i alcaldesses pel clima i l'energia. Crec que és una cosa que ens preocupa a tots. Em consta que el Partit Popular està a favor d'esta moció, el Partit Socialista també, però jo li passo la paraula al portaveu de Compromís per a que expliqui què és aquesta moció i què es podria fer per a aplicar això a aquest poble. Perfecte, doncs bé, com sabeu, a nosaltres ens agrada un poc intentar portar alguna proposta sempre als plenaris i aleshores en aquest plenari portàvem aquesta proposta, que és una proposta que va en línia del que s'ha presentat a altres municipis també, altres municipis valencians de tot tipus i de tot mida. I l'objectiu és un poc adherir-se a un pacte que està promovent la Comissió Europea pel que fa a la lluita contra el canvi climàtic i a promoure l'estalvi energètic. I és un pacte a una sèrie d'anys vista que promou l'elaboració d'una espècie de document, d'una espècie de pla estratègic que contempla les mesures que cada municipi pot implementar per tal de garantir una major eficiència energètica, per tal d'implementar mesures de consum ecològic i de lluita contra el canvi climàtic. Per tant, nosaltres el que proposem és bàsicament l'adhesió a aquest pacte, que és un procediment que està a la web a l'abast de tots els municipis, i simplement l'únic compromís que sí que s'estableix en la moció és que en un període màxim de 2 anys s'elabora un pla específic que contempla algunes mesures específiques per a aconseguir aquest objectiu de millorar l'eficiència energètica i de lluita contra el canvi climàtic. Hi ha molts ajuntaments del voltant que s'han adherit, podeu consultar fins i tot totes les mesures que s'emprenen via la web, perquè una cosa que té la iniciativa és que hi ha un control sobre l'acompliment dels objectius, que això està bastant bé, molts projectes de la Unió Europea funcionen d'aquesta forma, i si entreu a la web podeu veure el que estan fet a altres municipis i poden ser coses tan senzilles com canviar les llums i posar llums d'estalvi energètic o altres tipus de mesures. Per tant, simplement la moció el que pretén és això, que comencem a treballar i que en un període de 2 anys trobo que ens podem anar intentant elaborar una espècie de pla de sostenibilitat en aquest objectiu i per suposat nosaltres estarem disposats a col·laborar en la seva implementació i a aportar totes les idees que puguem i per tant això és el que proposem al plenari, l'adhesió a aquest pacte que promou la Comissió Europea. Per la nostra part, com ja vam dir en la comissió, votaríem a favor, creiem que és un tema important, el canvi climàtic i l'energia, i per tant no tinguem res més que añadir. Nosaltres també votem a favor, tal com vam manifestar en la comissió, perquè tots estem d'acord en les conclusions de la Comissió Europea a favor de lluitar contra el canvi climàtic. Pues res, estem tots d'acord, però passem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Els 12 vots a favor.
Passem al punt 9, que és donar compte del decret número 2015/3008 de data 4 de desembre de 2015 sobre l'alcaldia en funcions del 5 al 8 de desembre. Això van ser uns dies que es va designar a Cristóbal Barceló Martínez com a alcalde en funcions i en cas que ell no estiguera a doña Concepción Moscardo Bañó. Simplement és donar compte d'aquest decret. Alguna cosa? Doncs passem a la votació. És de veres, és donar compte, perdoneu. Passem al punt 10, que és donar compte de les resolucions. Això es donen al compte al ple les resolucions de l'Ajuntament de Benigànim des de l'última sessió plenària ordinària, que va ser el 20 de novembre de 2015, al 19 de gener de 2016. Per a que els consellers d'aquesta corporació coneixen el desenvolupament de l'administració municipal, els efectes de control i fiscalització. Tingueu la informació a l'abast, si algú té alguna cosa a dir, i això com és donar compte tampoc. Passem al punt 11, que són despatxos extraordinaris. A veure, així hem considerat que anem a posar un punt extraordinari, que és el canvi de data del pròxim ple. Votarem primer la urgència i és perquè hem pensat que com el ple és el màxim òrgan decisori de l'Ajuntament, hem pensat que seria el millor lloc on decidir-ho i és canviem el dia 29 de març pel dia 31 perquè tenint en compte que la vesprada del dimarts següent a la Setmana Santa, que és el 29, per tradició entre els veïns de Benigànim es celebra el tercer dia de Pasqua i en previsió d'impossibilitat d'assistència d'algú es proposa canviar al 31, que és dijous. Algú té alguna cosa que... Passem a votar. Sí, votem la urgència primer. Vots a favor. Aprovem per unanimitat. I la matèria en si és canvi de dia. Vots a favor. Aprovem per unanimitat també. Passem a l'últim punt, que són pregs, preguntes, control i fiscalització. I així jo volia, primer que res, exposar públicament que vam rebre una carta de la Guàrdia Civil, de la Direcció General de la Guàrdia Civil, on llegiré textualment: me dirijo a usted para agradecerle la magnífica colaboración prestada por el agente de policía local de esa localidad, don Javier Beiber Policarpo, a los guardias civiles del puesto principal de Benigànim, que va culminar en la detenció d'una persona per un tema d'un robatori. Simplement donar compte a tots d'això que ens han fet aplicar. I després també volem agrair públicament a la policia local, així com a l'aquartelament de la Guàrdia Civil de Benigànim, per l'organització i la col·laboració en la campanya Regala un juguete, regala una sonrisa, que van organitzar estos Nadals per tal de replegar joguets per a un síndrome que es diu RED, i ells van ser els encarregats de fer tota l'organització, també donar un agraïment públic. A partir d'ací, vos dono la paraula al portaveu del grup Compromís. Doncs bé, a veure, jo tinc dues preguntes, una suggerència, una pregunta i valorar algunes qüestions. Però abans sí que volia dir, perquè sí que s'havia fet públic, que nosaltres presentaríem una moció al voltant dels contractes menors i transparència que vam fer públic als mitjans i per tant dir que simplement hem optat per no presentar aquesta moció en aquest plenari perquè entenem que podem treballar-la encara una mica més i es pot incloure en el marc d'una ordenança de transparència i per tant seguirem treballant-la i simplement comentar que queda pendent, que és un tema que pensem que és important però que intentarem treballar i consensuar amb la resta de grups. Després, abans de les preguntes, també volia fer una valoració positiva de dues coses que crec que s'han fet durant el Nadal i crec que estan bé i jo ja ho vaig dir des del principi que tant les coses que es fan bé com les coses que es fan mal s'han de reconèixer i per tant crec que cal felicitar a la regidoria de Comerç per la campanya que s'ha fet durant Nadal, crec que va ser una campanya que va ser diferent, va ser innovadora i per tant crec que va ser una campanya que va donar bons resultats de visibilitat i per tant felicitar-lo en aquest sentit. Després també crec que els tallers, per exemple, durant el Nadal per als joves van estar molt bé, va ser una iniciativa que va permetre que hi haguera algun tipus d'activitats a fer durant aquestes vacances i per tant felicito també a la regidoria de joventut per aquesta iniciativa. I després passo ja un poc a una suggerència i una pregunta més concreta. Una suggerència que ens ha arribat a nosaltres, més bé derivada d'una queixa d'alguns comerços del centre, és la manca de contenidors de vidre de la plaça Major. M'imagino que és un tema que ja s'haurà tractat potser alguna vegada, però sí que ens ha arribat per part sobretot dels bars i restaurants que operen en el centre que caldria que hi haguera disponibilitat més propera d'un contenidor de vidre per a poder
això, dipositar els residus d'aquesta matèria. Per tant, simplement trasllade la queixa que ens ha arribat per si podeu mirar exactament com gestionar això. I després una pregunta específica seria que ens ha arribat també alguna gent que ens comentava que en el programa de llibres, de la xarxa Llibres, impulsat per la Conselleria d'Educació, alguns ajuntaments havien ja rebut la contraprestació de 100 euros i en canvi a Benigànim encara no s'havia rebut. Per tant, simplement preguntar-vos per l'estat d'això, si a què es deu el retras o a què es deu la diferència respecte d'uns municipis respecte d'altres, que és la queixa que ens havia arribat. El contesto jo mateix, Joan, perquè justament hem tingut, que mira la informació, tenim més diners en l'Ajuntament. El que passa és que aquesta setmana ha estat subsanant-se documentació que havien presentat erròniament famílies, han estat cridant-los, demanant-los que la portaren, i ara esta setmana que ve, si no passa res, es posarà ja el mecanisme per a pagar a cada una de les famílies. Ara ja apareix que, de fet, el dia abans de la Beata o dimarts van estar els tècnics treballant en tot això, com va ser la Beata, tots els dies estos, i ara la setmana que ve ja començarà el mecanisme per a pagar. Perfecte, doncs això és tot. Moltes gràcies. Nosaltres una de les primeres preguntes que volíem fer és al regidor d'Esports i és referent un poc al trinquet. Ens han dit que havíeu recibit l'obra i volien saber si quan es posarà en marxa, sobretot per l'escola, perquè alguns diuen que hi havia una escola muntada per a fer i per ara està tot parat. Per veure quin és el programa o què aneu a fer. Sí, doncs bona nit a tots. Respecte al trinquet, el que tenim ja és que el trinquet està pràcticament finalitzat, ja té tot el que és la cúpula, el que ja havia que fer per dins, que va quedar prou feina que fer. I ara el que havíem fet primer que res era reunir-nos en el club, que era el primer organisme que es tenien que reunir per veure quina idea duien, si els interessava, si no els interessava, si estaven en responsabilitat per començar a fer funcionar el trinquet. Va reunir en ells, vam parlar el que ells tenien interès i ara ja és començar a funcionar. En una setmana com a molt estarà el trinquet en funcionament i per supost que la base del trinquet va ser l'escola. La setmana té molts dies, tots puguem anar, més majors, més xicotets, però la base és l'escola, perquè si no, si continuen jugant gent més majors, algun dia això s'acaba. Entonces té que anar formant-se xiquets xicotets, creant il·lusió que és el nostre esport, la veritat, no és el futbol, ni el bàsquet, ni la pilota, i poquet a poc intentar formar una escola adequada que tinga els xiquets que comencen ara. Anteriorment hi havia sobre uns 15, 20, 25, 30 xiquets, uns anys més que altres, però a veure si podrem aplicar una escola de 50, 40 xiquets i anar funcionant així. Però en principi la gestió seria des del club. En independència de la part d'esports que ha comentat Toni, de la part tècnica sabeu que han hagut molts problemes en l'empresa adjudicatària i realment els últims tràmits legals es van finalitzar la setmana passada. A banda de que ja havien recepcionat l'obra uns quants dies abans, el que era els retocs ens vam encarregar nosaltres perquè havíem tingut molts problemes en l'empresa adjudicatària i realment el tràmit final es va rematar la setmana passada. Crec que queda una coseta d'obra per rematar i en breu és imminent, es farà una partida inaugural i ja es decidirà junt en l'escola i els responsables el funcionament del trinquet i de l'escola, que és lo fonamental. Respecte, també li volíem preguntar a Toni, que és l'encarregat de la policia local. Hem vist que s'havia sol·licitat a l'Ajuntament de l'Alcúdia i de Pedralba alguns municipals o policia local, com vulguem dir-ho, i voldrien saber més o menys, més que res, per saber per quin fet o qui és el que ha degut això. Sí, perquè hi ha una necessitat que la gent que tenim ara actualment treballant no podem aplegar, van molt apurats, sempre tenen que estar fent hores i estàvem mirant una solució per poder d'alguna manera descansar-los un poc i no estiguin treballant per dalt del que seria adequat. Si voleu, us puc comentar també Amparo sobre aquest tema. És que aquest tema l'he portat jo més en companyia d'Isabel, entonces vos explique. A veure, així el tema ha estat en què una persona se n'anà a comissionar. Un policia des que teníem així se n'anà a comissionar. Aleshores, els que queden tenen que fer molts turnos per a poder arribar a un toco. Entonces es va decidir utilitzar una forma legal, que és utilitzar la bolsa d'un altre poble. En l'Alcúdia van tindre una sèrie de problemes i hem anat a la bolsa de Pedralba i ahí estem, que pensem que s'incorporarà la persona ja en breu, si no demà, després demà, doncs això. I és simplement això, tindre una plantilla de policies que puguen arribar a tots sense fer tant de torno. Ja, com en Benigànim en el seu temps es va elaborar la seva bolsa i també seria una llàstima que el poble, ja que s'ha gastat els diners en aquestes persones que van entrar en la bolsa, que es van donar la formació,
el que també un poc tindria que pressionar, crec jo, des de part de l'Ajuntament, o és la nostra opinió, és que ja que Benigànim s'ha gastat els diners en la seva formació, no perquè visquen lluny, m'ho pense després de 2 anys i me'n vull anar a un poble més propet. Ells ja sabien que Benigànim estava a la distància que estava de sa casa i entonces s'han d'aguantar un poc, perquè nosaltres són diners públics que han gastat i temps i recursos en pagar-los l'acadèmia i en pagar-los tot. I entonces al final això té que revertir. És més que res una opinió des del part del grup popular. Els diners són els mateixos perquè és policia per policia. A veure, hi ha una teoria per part de la policia que jo compartís i és que retindre a una policia o a qualsevol treballador sense estar a gust on està tal vegada crea més problemes que altra cosa. Aleshores, a vegades és més fàcil que se'n vagin de comissió i en els diners d'aquest sou emplees a una altra persona que és el mateix sou. O sigui, és un per un altre. Simplement és això. Després, a Cristóbal, que és respecte urbanisme i obres, l'obra del carrer Mariano Benlliure, sabent que s'havia adjudicat a Pavassal, o crec que està fent l'obra a Pavassal, i des de la nostra part creiem que s'haurà pogut intentar buscar una empresa local, perquè ja que en el temps un poc estem de crisi i que la feina fluixeja un poc, si ho farà una empresa local, i jo crec que tots en campanya vam abogar perquè les empreses locals tingueren més protagonisme, que l'altra obra que farà l'Ajuntament a poder ser que s'ho quedarà una empresa local. El nostre objectiu, saps que és ese, el compartim, el fem possible, però en el tema d'asfaltat n'hi havia greus problemes tècnics i alguna empresa local haurà acabat recorrint a subcontratar a Pavassal o altres empreses de el que és l'asfaltat, i els tècnics ens van recomanar per a una obra tan concreta, consistent bàsicament en només asfaltat, que ho farem en una empresa especialitzada en això. Evidentment, qualsevol altra obra, des de posar un rajol al que siga, el nostre objectiu és que el facin empreses del poble, i quan es va parlar en aquestes empreses, l'objectiu també d'elles era que si tingueren que fer alguna cosa d'aixes també la farien en empreses del poble. Però el criteri tècnic per a asfaltar en concret recomanava una empresa especialitzada en asfalt. Després no sé qui portarà el tema, és sobre el tècnic de dependència, que la plaça per ara està vacant i volien saber quan va treure's la plaça, sobretot per la gent, perquè estem sense servici en Benigànim i no Benigànim, sinó els pobles com Quatretonda, que depenien, per exemple, de Benigànim, a veure si es treia l'oposició o alguna cosa, més que res perquè la gent no estigui a perjudicar, que es queda sense servici. Els pobles afectats són Benigànim, Llutxent, Quatretonda i Bellús, perquè això ho ha sofrit jo molts anys. A veure, el problema sí és que quan es crea el concurs d'oposició l'any passat, estant l'altre grup en l'Ajuntament, els seus companys, fan un concurs d'oposició lligat a una subvenció que finalitza quan finalitza la subvenció. Aleshores, el 31 de desembre vam tindre que cessar a aquesta persona, no vam tindre més remei, i ara estem en allò i estem estudiant la forma, si existeix legal, de que no siga per a un any, de que a poder ser. El que passa és que, clar, això, Nadals, això, estem en allò, ja tinguem les bases, falta consensuar-les en els altres pobles que volen consensuar-les i a partir d'ahir les farem saber a tots també i eixirà la prova. Per la nostra part només és res això perquè no perjudica la gent, perquè és un servici, com tu sabràs, molt important i per tant no puguem estar-nos mesos. Assegurar amb una reivindicació anys, que això no ho tallaren així, que no estaguem 3 mesos sense servei, perquè jo, ja el dic, ho he sofrit, entonces sé el que és. Estar un mes o 2 sense dependència, o 3 com hem estat, és molt de temps. Entonces intentarem que siga el més possible, però clar, el temps és el temps i no tinguem altra forma de fer-ho perquè un poc mos han vist obligats a això, no tenim més remei. Intentarem que no torni a passar pel màxim temps possible. Tampoc sabem, estem estudiant la forma legal a veure com es pot fer. I després l'últim seria una xocoteta valoració respecte al paper de l'Ajuntament en el que és la festa de la Beata, que seria sobretot en l'àrea turística o en l'àrea de festes. Creiem que s'haurà pogut fer molt més. L'any passat es va elaborar per part de la regidoria tot un material, es van elaborar panels que després els del taller d'empleus van posar a terme. Enguany, per exemple, no s'han gastat. Els veïns que van fer el milagre en el carrer Montcà, en la Casa de la Cultura, ens van dir que la casa estava totalment abandonada, una porta no la van poder obrir, la van tindre que netejar, tenen que tindre en compte que és un dels llocs més visitats durant aquest dia. Per exemple, els asseus diu que donaven pena i aquests asseus, per exemple, sempre s'han gastat pel dia de la Beata, és una cosa que jo crec que hauríeu de tindre en compte i sobretot intentar promocionar, i jo crec que
n'hi ha que treure-li profit un poc més i l'Ajuntament té que implicar-se a part, no sols en el que és la festa, sinó en la promoció, perquè podríem atraure molt de turisme i podríem atraure molta gent, i per això tenim la regidoria de turisme, perquè si no, per què la vulguem si no fem res? Jo el que sé és que l'any passat és que hi havia un curs destinat a turisme, la gent estava treballant en això, entonces va ser molt fàcil el fer la ruta del turisme, els cartells estos que després s'han posat. Enguany no ho teníem i com no ho teníem no ho vam poder fer. Després, respecte a les portes, tenim problemes en les portes, no en ixes, en les d'ací de l'Ajuntament també, perquè són portes molt antigues, es conserven, però a l'hora d'obrir-les de part en part, així també tenim aquest problema, morros en terra. Hem cridat a fusters a que ens peguen una mirada, és difícil d'arreglar perquè són portes molt, molt antigues, no sabem molt bé el funcionament d'elles com és, i respecte als vàters que estàs dient, als asseos, de matí estarien asseats, però clar, quan passa el temps, passa el que passa, la gent som així, no cuidem lo públic, hauríem cuidar-ho tots un poc més. Bueno, els veïns que damunt, que jo crec que ahir es va fer un xocote fallo, perquè una cosa és que tu cedisques la casa per a fer el que es va fer, però tu no pots donar la clau d'un lloc públic, si es va donar la clau, ja s'apanyareu, i van tindre que ser ells els que van tindre que netejar no pel matí, sinó antes, molt antes. És el que ens diuen els veïns, nosaltres trasladem la queixa de les persones que es van fer responsable. Creguem que per això està el municipal o quan era encarregat per a tancar i obrir la Casa de la Cultura, és un edifici públic, tu no pots donar-li la clau i ja veurem, i després hauria d'estar net. I pel matí, quan ells van anar, o el dia d'antes, no estava net i van ser aquestes veïnes les que van tindre que netejar. Això no va ser així, les claus no es van donar perquè sí, la gent va consensuar en els policies perquè aquest dia és un dia de molta faena, van signar com a que s'emportaven la clau i es van fer responsables per a tornar-la. Una cosa és que signaren i que feren i una altra cosa és que vostès la deixen, encara que es facin responsables, encara que n'hi hagi faena, vostès són els responsables de l'edifici públic. Però bueno, són diferents opinions, vostè té aquesta opinió, nosaltres tenim una altra i és el que ens han traslladat els veïns. I realment, ens agrada confiar en els veïns del poble perquè sabem que és gent en la que es pot confiar. Concretament, les persones que van vindre a sol·licitar la Casa de la Beata per a fer aquest milagre, sabem, tot el món sabem, inclús podríem dir noms, però no els diré perquè no toca, que qui són gent de totalment confiança, sabíem que anaven a tindre la casa inclús més guardada que si l'haguera tingut allò i per això no van tindre cap reparo perquè a més és un edifici públic on pot entrar tot el món i no té per què haver cap problema com no va haver. Donarem per finalitzar la sessió plenària, donem per finalitzar les gravacions de tot tipus i donem la paraula als veïns per si algú vol preguntar o dir alguna cosa. Comença el torn de paraules. Algú vol dir alguna cosa?